Hola, anem a veure de resoldre aquesta tasca que us vaig posar dia 2 de maig i avui dia 2 de juny una persona em diu que no l'entén i que aviam si li puc explicar. No? Vale, ho explico per tothom amb un vídeo, així tothom podrà accedir al vídeo i tothom podrà repassar el vídeo les vegades que siguin necessàries. Avui és dia 2 de juny. Va, anem a veure. I per això la data de venciment és dia 30 de maig. O sigui, anem a veure. Ens demanen que dissenyem un circuit d'unes característiques determinades i és que ha de tenir un LED i un motor, evidentment i una pila, perquè sense una pila que doni energia en els electrons perquè es moguin el circuit no funcionaria. I a més ens diuen que han de funcionar simultàniament sempre el LED i el motor i han de poder aturar el funcionament del circuit en qualsevol moment. I ha de funcionar tot a la vegada o està apagat tot a la vegada. Vale? Evidentment això vol dir que hem de posar un interruptor al circuit. I ens diu, primer de tot, has de cercar característiques de cada component a internet o on vulguis, aquí diu internet. El motor, i necessitarem el voltatge de funcionament i l'intensitat màxima, del LED el voltatge de funcionament i l'intensitat màxima, i de la pila el voltatge de capacitat. I ens demanen com connectar les piles si que necessitem més d'una del mateix tipus. Després dibuixar el circuit com un esquema elèctric. Ja aquí tenim un vídeo on es veuen els símbols de cada component que s'empleen a projectes d'electricitat de tecnologia d'aquest nivell. Després el valor de les resistències associades a cada component si és el cas, que ja us he dit que hi haurà necessitat de fer-ho necessàriament amb el component que us demano, i la duració de les piles, o sigui, després de quan temps de funcionament haurem de canviar les piles o haurem de recarregar. Vale? I us demanen que lliuris de tasca al quadern i que facis les fotos de treball i les lliuris de la tasca. Va, molt bé. Per això, primer de tot, anem a buscar a internet les característiques dels components. Bé, primer de tot, busquem, per exemple, el motor. Les piles ho hem de buscar al final perquè ens interessarà aconseguir piles perquè puguin funcionar tots dos components a la vegada. Per tant, ens interessa, jo he començat per el motor, però podríem començar per el LED i després per el motor. I després, una vegada que tinguem totes les característiques de tots dos, anirem a la pila. Bé, ara he buscat aquest producte, un motor, 10 motors, vale? Que funcionen amb aquest voltatge, i anem a veure aviam si hi ha la intensitat per aquí a algun lloc. Veig que aquí la intensitat no apareix enlloc, si us fixeu, només ens dona el voltatge, el tamany, però tampoc ens donen aquí tampoc en les característiques d'informació del producte, detalls tècnics, o sigui, especificació del producte, no hi ha la intensitat. No ens interessa. Anem a una altra, de la mateixa pàgina, d'Amazon inicialment, i està aquí. Vale. Aquest és un projecte, és un motor per fer projectes de tipus STEM, Science, Technology, Engineering and Mathematics, vale? O sigui, un projecte de tecnologia, bàsicament. Vale. Diu que el motor pot funcionar entre 3 i 6 volts, i aquí, acerca d'aquest producte, ens dona una miqueta més de característiques, una miqueta més d'informació, i ens diu que a més de funcionar entre 3 i 6 volts, la intensitat màxima que suportarà serà entre 0,2 amperes. Vale. Anem al nostre projecte i anem apuntant les dades. 0,2 amperes, 6 volts. Les característiques del motor. El motor, el paquet és de 10 motors d'aquest tipus, que poden funcionar fins a 6 volts. En realitat allà posa de 3 a 6, aquí posa 1,5 a 6, nosaltres ho farem com si funcionés a 6 volts. Vale? Ja tenim un motor, ara anem a veure el LED, també fem el mateix, he posat diode LED aquí, ens surt una sèrie de productes i he seleccionat aquest. Com em vaig en aquest, aquí me dona les característiques del producte, me'n vaig fins a baix de tot i me dona la descripció del producte aquest. Vale? I ens diu
que els LEDs són de diferents colors que ja hem vist a la caixa: blau, groc, vermell, verd i blanc. Jo he triat que posaré un LED de color vermell i ens diu que la corrent de treball, o sigui la intensitat màxima, seran de 20 mA i el voltatge pot ser de 2 fins a 2,2 volts. De moment aquests són les dades que m'interessa, la potència de moment m'és igual, i me'n vaig i anoto aquestes dades: un LED de color vermell, corrent de treball 20 mA, o sigui 0,02 amperes, i el voltatge de funcionament entre 2 i 2,2 volts. Vale. Per tant necessito com a mínim una pila que me pugui donar els 6 volts del motor, com a mínim de 6 volts. Per tant buscaré una pila de 6 volts, me'n vaig també aquí a Amazon, ho he fet abans, vale? I busco piles de 6 volts, pila 6 voltius, vale. Me surten tota una sèrie d'opcions, he mirat primer aquesta, i aquesta me surt en el voltatge, però no me surt la capacitat, no me surt en miliamperes hora. Per tant vol dir que no sé quan me durarà. Per tant, aquesta pila la descarto perquè no me dona totes les dades. Ja m'interessa saber cada quant de temps hauré de canviar la pila. Vale? Per tant, me'n vaig en aquest model, que aquest model sí que me dona la capacitat. Me diu que són piles de 6 volts i la capacitat de la pila, bueno, en aquest cas diu bateria, però bueno, ja sabeu que en castellà són sinònims, o podem fer servir com a tal, són 1.600 miliamperes per hora. Miliamperes multiplicat per hora. Vale, molt bé, ja tenim les característiques també de la pila, la notem aquí, ens diuen que és recarregable, això està bé també. Sí. I ara el que fem és, bueno, dibuixem el circuit. El motor necessita 0,2 amperes, que circulin per ell 0,2 amperes, i necessita 6 volts de voltatge. Per tant, no podem col·locar la mateixa branca al LED perquè el LED necessita una intensitat 10 vegades més petita que la del motor. Fixeu, 0,02 amperes la del LED i la del motor 0,2 amperes. Per tant, no podem col·locar aquests dos dispositius a la mateixa branca perquè algun dels dos es cremaria o senzillament no funcionaria cap dels dos. Per tant, ho connectem a dues branques distintes del circuit. Vale? Una branca que hi ha al motor, tenim la pila de 6 volts, col·loquem l'interruptor perquè em dic que hem de poder controlar quan el circuit ha de funcionar i quan s'ha d'aturar, i s'han de posar en marxa i aturar-se al mateix temps els dos components. A una branca tenim el motor i a l'altra tenim el LED. Què passa? Que el LED, la pila que tenim, donarà, diguem, 6 volts, proporcionarà 6 volts. Val? En aquesta branca hi haurà 6 volts. Des d'aquí fins aquí hi haurà 6 volts. Què vol dir això? Vol dir que hem de posar una resistència al LED que consumeixi el que li sobra al LED fins a arribar a 6. Vale? Perquè el LED només, quan hi passen 2 volts, quan és alimentat per 2 volts, quan hi arriben 2 volts d'energia per unitat de càrrega, passarà la intensitat màxima. No podem sobrepassar aquesta intensitat, per tant no li podem posar més voltatge. Això vol dir que hem posat una resistència que consumeixi el que sobren des de 2 fins al 6, ja veurem que són 4. Anem a veure, per tant, quin valor de resistència hem de posar aquí? Hem dit resistència del LED perquè el LED no es cremi. Bé, anem a veure. El voltatge d'aquesta branca són 6 volts perquè la pila que tenim són de 6 volts. El voltatge que consumeix el LED li hem dit que són 2 volts, podria arribar fins a 2,2, però nosaltres li posarem 2, així tenim un marge de seguretat. Després ens n'anem i diem que el voltatge total són 6 volts, el voltatge del LED seran 2, i més el voltatge de resistència, el voltatge que consumeixi la resistència ha de ser tal que al final consumeixi el que falten per als 6 volts. Vale? Substituïm aquí i el voltatge total són 6 volts, el voltatge del LED són 2 i hem de buscar el voltatge que ha de consumir la resistència del LED. Vale, aquest voltatge seran de 4 volts perquè quin número, quan li sumem 2 en dona 6, evidentment això són 4 volts. Vale? De la resistència aquesta què sabem? Sabem dos paràmetres, ara sabem el voltatge que ha de consumir i sabem la intensitat que ha de circular per ell, que serà la mateixa intensitat que circularà per al LED perquè estan a la mateixa branca.
Per tant, apliquem una llei d'Ohm amb aquestes dades, el voltatge seran 4, la intensitat seran 0,02 amperes, i això ho multiplicarem per la resistència. Hem de buscar quin número, quan ho multipliquem per 0,02, ens dona 4. Això, si feies càlcul, són 200 ohms. Per tant, ja tenim que aquesta resistència ha de valdre 200 ohms. Ja tenim la resistència que hem de posar a la mateixa branca que el LED. Fixeu-vos una altra vegada, repeteixo, que en el motor no necessitem cap resistència perquè el motor necessita 6 volts i hem trobat una pila de 6 volts exactament, per tant no necessitem posar cap resistència a la mateixa branca que el motor. Ara anem a veure calcular la capacitat. La capacitat la duració o l'autonomia del circuit. La duració de l'autonomia del circuit dependrà de la capacitat de la pila i de quant d'electrons passen cada segon pel circuit, circulen pel circuit cada segon. Anem a veure, la capacitat són 1.600 mAh de la pila, és la dada que ens dona una idea de quant d'electrons poden sortir, diguem, de la pila pot mollar amb el voltatge que ell és capaç de proporcionar, i necessitem saber, per calcular l'autonomia de la duració, quina intensitat ha de sortir de la pila. Això vol dir número d'electrons per segon. Com més electrons surtin per segon de la pila, menys durarà la pila, evidentment, no? Anem a veure la intensitat total que surt de la pila, que seria aquesta d'aquí, la que sortiria per aquí. Evidentment, la que sortiria per aquí, o la que arribaria per l'altre costat, ha de ser igual a la suma de la intensitat que passa per cada una de les branques. Quantes branques tenim aquí? En tenim dues. Una, la branca del motor, i l'altra, la branca del LED. Per tant, la intensitat total serà la suma d'aquestes dues. La intensitat total serà la suma de la intensitat que passa per la branca del motor més la intensitat que passa per la branca del LED. La intensitat que ha de passar per el motor són 0,2 amperes i la que passa per el LED són 0,02 amperes. Sumem això, ens dona 0,22 amperes, i això ho passem a miliamperes perquè ens convindrà després per tenir amb unitats que puguem relacionar amb la capacitat. Ara veiem que ens interessa el temps, no? Si fem la divisió entre la capacitat de la pila i la intensitat del circuit, que passarà per al circuit, això ens deixarà el temps, el temps de duració de la pila. Durant quant de temps podem deixar la pila funcionant, el sistema aquest funcionant, o el temps que podem donar, o que la pila aquesta pot donar 220 miliamperes al circuit. Bé, fem aquesta divisió, veieu que miliamperes dividit entre miliamperes queda la unitat i ens quedarien hores. Això el que estic fent és dividir la capacitat entre els números d'electrons per segon expressats en miliamperes. Fem aquesta divisió, miliamperes dividit en miliamperes queda 1 i ens queden hores. Si he fet aquest càlcul en el calculador, em dona 7,27 hores, que jo aproximadament, això sí que ho he fet aproximadament, sense fer càlculs, ho he fet de cap, són 7 hores i 20 minuts aproximadament, aquest sí m'ho vol dir aproximadament. Això serà l'autonomia de la pila en aquest circuit. I això és tot, ja està.